Els tractats bilaterals de lliure comerç i inversions tenen ja 20 anys d'història, un temps que permet avaluar l'impacte que han tingut en les societats dels països on varen ser aprovats els primers. A més d'afectar seriosament els drets humans, el medi ambient, l'energia, el món laboral o el sector dels serveis, està ja comprovat que aquests tractats de lliure comerç han perjudicat greument les vides tant dels llauradors i les llauradores com dels consumidors i les consumidores d'aliments. Senyories, amb aquesta perspectiva ens preguntem com és possible que el 14 de setembre passat 8 representants del Partit Popular varen votar a favor al Parlament Europeu d'una proposta de la Comissió Europea per a modificar el règim d'importació de cítrics de Sud-àfrica en el marc de l'acord econòmic de la Unió Europea amb la Comunitat de Països d'Àfrica del Sud signat el 10 de juny de 2016. Estos 8 eurodiputats varen votar a favor, però em sembla igualment greu que 9 eurodiputats del PSOE s'abstingueren. Mancant ratificació del Consell de Ministres de la Unió Europea i dels governs africans, l'acord posa en perill directament el sector de producció de cítrics de la Comunitat Valenciana i suposa una pèrdua potencial calculada de 124 milions d'euros segons els informes elaborats pel sector. Per això ens sembla ara més que vergonyós el paper que el Partit Popular juga avui ací. I em sap particularment greu que el senyor Calpe, un diputat al que aprecie per les seues formes i el seu coneixement, li toque defensar una proposició no de llei que no sols es podien haver estalviat si el govern en funcions haguera fet els seus deures abans de ratificar el tractat, sinó que podien almenys no haver tingut l'ocurrència de reparar l'errada presentant precisament vostès aquesta proposició. Quan parle dels deures del govern en funcions em referisc haver estudiat i saber amb anterioritat abans de votar, per exemple, si el procés de negociacions s'havien inclòs les organitzacions professionals del sector agrari, conèixer els estudis d'impacte realitzats pel Ministeri d'Agricultura, Alimentació i Medi Ambient sobre els sectors productius i especialment sobre el sector dels cítrics. També hauria sigut interessant, pertinent, saber abans de votar quines mesures alternatives han plantejat el govern i el Ministeri d'Agricultura, Alimentació i Medi Ambient per a protegir el sector citrícola espanyol, o ser informats de si el govern d'Espanya ha disposat a habilitar nous controls per tal d'evitar la introducció de plagues de quarantena procedents de Sud-àfrica en els punts d'inspecció fitosanitaris espanyols. Totes aquestes preguntes les ha formulades la meva companya Rosana Pastor al govern d'Espanya en el Congrés dels Diputats. Les contestacions a algunes d'aquestes preguntes, menys mal, sí que es veuen reflexades en aquesta PNL, en la transaccional que acabem d'aprovar. Tal com assenyalen les organitzacions professionals del sector al País Valencià, l'acord estableix una ampliació del període d'importacions de taronges sud-africanes fins a finals del mes de novembre, amb la qual cosa, i al contrari del que succeeix fins ara, la producció de Sud-àfrica coincidiria en els mercats comunitaris amb la presència de les taronges navelines espanyoles que ja hauran entrat en plena fase comercial. A més, l'entrada de cítrics fins al 30 de novembre significaria la presència de grans volums de producte fins almenys el 15 de desembre. Aquest excés d'oferta, sobretot en exercicis amb collites elevades com el d'enguany, exercirien una pressió a la baixa sobre les cotitzacions fins al punt de comprometre seriosament la rendibilitat de la campanya. Aquest tipus d'acords comercials han demostrat no beneficiar a xicotets i mitjans productors ni a europeus ni a africans, sinó a les grans multinacionals i cadenes de distribució. I, en canvi, perjudiquen de manera molt important els nostres productors valencians, en aquest cas, i en un cultiu amb fort arrelament social i econòmic. Per almenys hem arribat a una transaccional. Des del nostre punt de vista, l'errada inicial d'haver aprovat en el Parlament Europeu no es repara amb una proposició com aquesta, però evidentment no podíem no sumar-nos a tractar de reparar en la mesura del possible el mal que es farà als citricultors valencians. Moltes gràcies. Moltes gràcies, il·lustre diputada.